Maximilià Tous, el poeta del nostre himne, fou un escritor que des dels seus començos demostrà el seu talent. Fundà diverses publicacions en València que tingueren gran repercussió popular. Poeta fàcil de pulcra rima, obtengué el màxim galardó en els Jocs Florals de València. Hem volgut parlar en la seva filla, Toneta, però encara recorda ella la ingrata mort que tingué son pare, arraconat i oblidat per tots. No ha volgut dir res. La seva precària situació econòmica li dugué a una mort molt trista. Així n'apaga València els seus fills il·lustres. Respecte al nostre himne, el propi mestre Tous va dir: Els himnes no els imposa una agrupació ni un partit polític, per numerós que siga. Es consagra el poble, tot el poble. Himne que no tria espontàniament el poble, que no adopta el poble, no és himne del poble. Que nosaltres volíem fer-lo himne del poble, ben clar està, repasseu la lletra. Ni una sola vegada s'anomena l'exposició, que era lo circumstancial i episodi, sinó a la regió, que era lo definitiu i estable. Ofrenava noves glòries a Espanya. Desitjava l'eixida d'un sol novell que enraillava en lo més alt la senyera valenciana. Esta és la única glòria d'una vida humil com la meua, aprofitar la inspiració de Serrano per adherir un reglons